Bon dia, famílies. Em dic Gemma Vilà i soc mestra a l'Escola Can Puig de Banyoles, a cicle inicial. Mireu, avui us presentem un joc que ens hem inventat. L'hem titulat El tresor dels bandits i és un joc de matemàtiques que hi pot jugar tota la família. Per fer-lo necessitem, mireu, uns personatges que els hem fet en taps de suro. Poden ser amb qualsevol tipus de material, papers, de colors, taps d'ampolla, el que vulgueu. Llavors també necessitem 3 daus. Si no tinguéssim 3 daus i només en disposéssim de 2, podem utilitzar un sarronet i llavors a dins afegir-hi números en papers, escrits en papers, que seria per treure el tercer dau. Com es juga? Es tracta de fer en papers els números de l'1 al 16. Llavors hi hem afegit les desenes, el 20, el 30, el 40 i el 50. Es col·loquen així a sobre la taula, però l'ordre pot ser barrejat, tant és. I llavors a sota es col·loquen les bosses dels bandits. Cada bandit es col·loca en una bossa, serien els 4 jugadors, però si per exemple només hi ha 3 jugadors, doncs traiem un bandit. I llavors en què consistirà el joc? Cada jugador anirà tirant els 3 daus de manera que els números es poden sumar, restar, multiplicar o dividir per aconseguir un dels números que tenim aquí davant. L'objectiu és que cada bandit pugui tenir tots els números dins la seva bossa. Per exemple, m'ha sortit 3, 2 i 4. Per exemple, podríem fer 4 per 3, 12 i 12 més 2, 14. Doncs jo m'emportaria el 14. 6 més 4, 10. Bueno, jo faig 2 per 3, 6 i més 1, 7. I agafo tots. Es tracta d'anar agafant tots els números per aconseguir el màxim de punts possibles. Quina norma hi hem posat? Que ens els podem robar. Més 4, 9. Molt bé. Bueno, jo faig 6 més 5, que fan 11, i 11 més 4 fan 15. I jo agafo el 15. 5 més 5, 10, i més 5, 15, i com que ja el tinc, faig 5 per 5, que fan 25, i més 5 puc agafar el 30. Molt bé. El joc s'acaba quan hem aconseguit agafar tots els números de davant i col·locar-los a les bosses dels bandits. Vosaltres podeu fer-hi les versions que vulgueu. Si teniu infants més petits, podeu utilitzar només 2 daus i fer sumes i restes. I els números no cal que arribin a tan lluny, podeu fer fins a la desena. Teniu llibertat i espero que us hagi agradat. Adeu.